Hola, sóc la Sílvia. I jo l'Anaïs. I som estudiants de cicles formatius de grau superior. Des de la meva experiència us voldria dir que aquest curs està sent molt interessant. El que més m'agrada és que els mòduls estan centrats en les feines que farem després i també que he conegut a moltes persones amb qui tinc moltes coses en comú. Des del meu punt de vista, som un cicle bastant pràctic, treballem molt les dinàmiques, les relacions socials, les nostres capacitats i les habilitats socials. No se'ns fa tan avorrit i és molt més pràctic i divertit. Em dic Iman i vull que sapigueu que hi ha cicles d'un any i altres de dos anys. Hola, jo sóc la Desi i us informo també de que en aquest cicle es fan moltes pràctiques i que per tant tindreu més experiència i us agafaran més ràpid a les feines. Vale, jo, pues, en la meva experiència amb els estudis, com a conclusió, he tret que l'única sortida no és el batxillerat, sinó que hi ha més coses i que no us sentiu pressionats en fer algo que realment no us acaba d'agradar només pel fet de que tothom ho fa o que sentiu que ho heu de fer, sinó que feu el que realment vulgueu fer perquè us agradi, no us forceu a fer coses que després pots tenir un excés de treball o no podeu gestionar i això. Hola, em dic Chaima, tinc 19 anys i després del cicle mitjà que vaig fer volia accedir a un superior, però per aquests motius no vaig poder. Així que vaig estar un any sense fer res i ho vaig passar una mica malament, però que mai he estat per retornar als estudis, com per exemple en el cas de la meva companya Noemi. Jo sóc la Noemi i tinc 33 anys. Quan vaig acabar l'ESO, no volia seguir estudiant i em vaig posar a treballar. Uns anys després volia tornar a estudiar perquè el que feia, el treball que feia no m'agradava i no podia accedir a cap lloc millor, però tenia coses que pagar i no ho vaig poder fer. Llavors, bueno, ara tinc l'oportunitat de tornar a estudiar i ho puc compaginar amb el treball, el que passa que, bueno, vaig molt cansada, no tinc temps d'estar amb els meus amics, però quan tens ganes i motivació, tot es pot. Així que molts ànims. Hola, em dic Ada. Penso que tots hauríem de tenir un moment per nosaltres mateixos i per desconnectar. I el meu moment és quan ballo. Hola, sóc la Marta. En el temps lliure m'agrada treballar a l'hort. Ara estic fent una rega per plantar alls. Sóc la Mèriam i avui us ensenyaré el que faig jo en el meu temps lliure. A mi m'agrada dibuixar i el que faig és anar a un lloc on estigui bé sola, tranquil·la i tot i començo a fer pues, el que em sembla. Hola, em dic Tamara i el que més m'agrada és el maquillatge. Hola, em dic Salma i m'encanta l'esport. Hola, jo sóc la Farah i m'agrada molt dibuixar.